Hem tornat. Es busca Bio Sherman sense paravents ni additius més enllà d'aquests. Avui, la Barcelona que m'inquieta. Ya sé que todos se están preguntando qué ha pasado con mi pelo, però no ho explicarem. Barcelona és una ciutat de pel·lícula. Però una d'aquelles de ciència-ficció, amb un pressupost de calçotada i plena de coses més aviat inexplicables. La gent se'n va veure ovnis a Montserrat, però per veure coses paranormals n'hi ha prou amb donar unes voltetes. T'estimo, porc! Dir inquietant és poc. És allò del confondre el t'estimo amb el et trinxo. A vegades passa. Més inquietuds. Ada Colau mangante, i torpe, i guarra, i tonta, i gorda, i... Se't pot acabar el retolador, però mai les verdades como puños, senyors. Uns altres que se'ls ha acabat el retolador. Peluqueria tropical. Truqui al 93. No l'agafen. Hell yeah, I speak Spanish. 1, 2, 3, salsa, guacamole, mucho tequila, por favor. Nail Edit, Barcelona, Beach Time, Barcelona. És fàcil confondre Barcelona amb Mèxic, sobretot si t'ha extirpat el cervell amb una cullera de servir gelat. S'ha de ser molt ignorant per no saber que l'autèntic pilar de la gastronomia mediterrània són les Leo Messi Burgers. Tenint en compte que Leo Messi a dia d'avui pesa 67 quilos, ens dona per una edició limitada Delicatessen de 372,2 periòdic Leo Messi Burgers. Tenint en compte que no tot Leo Messi serveix per fer hamburgueses, ens quedem en unes 6. Seguint la ruta de la Barcelona surrealista, tenim el Congrés dels Inputs, Mr. Doner amb pizza, cafeteria, kebab house, un rulo de shawarma amb fons flamejant, un doner amb diferents perspectives, una hamburguesa, una pizza en su momento findus i un espresso. I més banderes que l'Ajuntament, la de Pakistan, la catalana, l'espanyola i la de la Unió Europea. No hi han posat la del Reial Club Deportiu Mallorca perquè no, i cabia. Per mi és una metàfora d'internet. Plaça del Pi, placa. Per la porta d'aquesta farmàcia anomenada aleshores Botica Central, Àngel Guimerà va entrar al món de les lletres catalanes. He mort el dolç! Què diria Àngel Guimerà si aixequés el cap? Bé, de fet el tenim a pocs metres, amb unes ulleres d'anar-se a fer el ratjuva. El bronzejat d'Àngel Guimerà no està sol. Per una banda tenim Mercè Rodoreda, representada com Goebbels, ja sabeu, la cèlebre autora de Mirall trencat o el Mein Kampf, amant dels lilàs i de la segregació racial. I per l'altra tenim el 5è violador del verso, Salvador Espriu. Assassats de Càntic en el temple 1954. El salva per vostès, que ara soc també molt covard i salvatge i estimo més amb desespès. Aquesta meva pobra, bruta, trista, dissortada pàtria. Assassats de Càntic en el temple 1954. El salva per vostès, que ara soc també molt covard i salvatge i estimo més amb un desesperat dolor aquesta meva pobra, bruta, trista, dissortada pàtria. Era ell, no?